A complex of problems including inflation, energy crisis, and disrupted supply chains, has made it increasingly difficult for many small shops in Spain to survive. From January to October 2022, more than 16,000 small businesses were closed, says the Spanish Union of Professionals and Self-Employed Workers. Small businesses have lost almost 8% of the market share in the past 2 years. Ara mateix, en l'augment d'electricitat, sector social, autònoms i IRPF, estic pagant 3 sous. No puc pagar 3 sous. És impossible en aquest sentit. Si això ho sumem a que hi ha hagut un augment desmesurat dels preus perquè ja estem en un moment inflacionari dels preus, és el còctel perfecte perquè exploti surti per alguna banda. Vull dir, no es pot mantindre aquesta situació. No es pot mantindre aquesta situació. Cot said now is the toughest time since the shop was opened 10 years ago. Along with high rents in places like Barcelona, shop owners like Cot have also had to face increased energy costs. Canviar la part d'instal·lació que em faltava d'il·luminació halògena que tenia a canviar-la a LED, amb els costos que això comporta, perquè no és una inversió que sigui petita precisament, i per desgràcia ha estat l'acomiadament del treballador que tenia treballant aquí a la botiga. Looking to the future, Cot expressed his pessimism. Crec que molts comerços no han donat temps de fer un petit racó com per aguantar aquesta situació durant molts mesos. I fins al març estem parlant ja dintre d'una campanya de Nadal, però estem parlant d'uns quants mesos. Pot ser que de cara al març podria tancar, jo m'atreviria a dir que un 20% dels comerços d'aquí del barri